La vida de Jean-François Bourguignon. Segona part. L'artista. Em vaig disposar a treure els llapis de colors del calaix. Jo sóc un artista. Volia demostrar al món que jo també sé pintar. I passaré a la història pels meus quadres. Sí. Vaig obrir la caixa amb els llapis de colors. Era una mica difícil, però... Sí, bueno, van caure tots per terra, però... Vaig treure un color vermell i vaig pintar amb el color vermell. Sí! I llavors vaig agafar el color verd. I sí, també vaig pintar amb el color verd. Sí, seré un artista. Jo seré reconegut a tot el món. I la gent creurà en mi. I la gent veurà les meves obres d'art. Sí! És de summa importància conèixer la bioquímica de les cols de Brussel·les. No obstant això, els altaveus i les marietes volen cada nit per l'estratosfera. Però avui en dia, què podem dir, sinó un pollastre farcit amb el punt de llibre més usat d'aquest país? Denota la frustración del artista hacia el imperativo categórico kantiano, sí.